L'Ajuntament ha presentat avui, dient que es commemora l'entrada de les tropes franquistes a Terrassa, el 1939, l'estudi Cost Humà de la Guerra Civil a Terrassa. El document inclou la llista de totes les víctimes de tots dos bàndols i la nova llista revisada dels represaliats del conflicte. Bona tarda. El dispositiu electoral del 14 de febrer s'ha hagut de modificar per fer els comicis més segurs. Això ha comportat força canvis. El més significatiu és que un de cada tres terrassencs votarà a un lloc diferent del que habitualment ho feia. S'han hagut d'ampliar el nombre de col·legis electorals, que ha passat de 46 a 60 respecte a les últimes eleccions. Hi ha més col·legis i més meses per garantir una baixa densitat als centres de votació, espais entre taules, ventilació i possibilitat de fer cues a l'exterior. Ahir els informàvem sobre el robatori que va patir la botiga d'Apple de Terrassa i avui els podem mostrar el vídeo que van enregistrar les càmeres de seguretat de l'establiment i que ha fet públiques Antena 3. Recordem que el comerç, Intecat del carrer Major, va patir un nou furt aquest dilluns de matinada. Un estudi aprofundeix en les morts que va provocar la Guerra Civil a Terrassa. La xifra s'apropa a les 1.200 persones, la majoria joves combatents republicans i milicians. Els responsables fan una crida a la ciutadania per continuar recollint informació sobre aquests fets. La Guerra Civil espanyola va causar a Terrassa un total de 1.177 víctimes mortals. És la principal dada de l'estudi presentat aquest dimarts 26 de gener, dia en què es commemora el 82è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat. La investigació liderada per l'historiador Josep Lluís Lacueva indica que la majoria de les morts van ser de milicians i combatents republicans. En són 842, un 71,5% del total, una xifra que contrasta amb les 27 defuncions de l'Exèrcit Nacional. El còmput de baixes registrades entre el 36 i el 39 a causa del conflicte bèl·lic es completa amb les 306 víctimes civils que van morir per causes diverses, com ara la repressió a la rereguarda, la violència revolucionària o en els bombardejos a ciutats com Barcelona o Granollers. L'estudi ja es pot consultar al portal de dades obertes de l'Ajuntament, amb estadístiques que demostren que la majoria dels combatents van perdre la vida en edats molt joves. L'edat mitjana dels combatents morts, en total, oscil·la entre els 26 i els 27 anys. Sí que destaco que un 26% del total correspon a joves menors de 22 anys. I la majoria, si busquem la columna de data de defunció, data de mort, quina casualitat, està dins de lo que és la franja que dura la batalla de l'Ebre. L'Ajuntament fa una crida a la ciutadania per aportar qualsevol informació que pugui ajudar a ampliar les dades actuals, destacant la importància d'aquest exercici de memòria històrica. I ho fem des de la convicció que és el nostre deure com a Ajuntament recuperar la memòria d'aquestes persones, d'aquests terrassencs i terrassenques, i fer-ho com a exercici de reparació i també de justícia democràtica. L'estudi sobre el cost humà de la Guerra Civil a Terrassa complementa la base de dades existent sobre les víctimes del feixisme a la ciutat i augmenta a 4.748 el nombre de persones que van patir d'alguna forma la repressió de la dictadura. En aquest sentit, s'està treballant per ampliar encara més aquest registre a partir de centenars d'informes personals que s'han trobat a l'arxiu històric i que estan ara en procés de classificació. Malgrat la incertesa encara de la data de les eleccions, l'Ajuntament ja ha posat en marxa tot el dispositiu per poder votar el 14 de febrer. Hi haurà més col·legis i més meses per garantir distàncies i evitar aglomeracions. Això implica que molts ciutadans hauran de canviar el lloc on tradicionalment ho feien. El dispositiu electoral del 14 de febrer s'ha hagut de modificar per fer els comicis més segurs. Això ha comportat força canvis. El més significatiu és que un de cada tres terrassencs votarà a un lloc diferent del que habitualment ho feia. S'han hagut d'ampliar el nombre de col·legis electorals, que passa de 46 a 60 respecte als últims comicis. Hi ha més col·legis i més meses per garantir una baixa densitat als centres de votació, espais entre taules, ventilació i possibilitat de fer cues a l'exterior. Alguns dels canvis, però, seran definitius. Desapareixen del mapa electoral les escoles Ponent, Salesians, Sant Llorenç, Montserrat i Serra de l'Ubac. Apareixen 19 punts de votació nous, com per exemple l'Escola Pia, l'equipament socioesportiu de la Cogullada i l'Arxiu Històric. Dins del col·legi electoral només hi podrà haver 4 persones per mesa, a banda del president i els dos vocals.
la situació de la pandèmia que viu la ciutat, evidentment, i també el país, sens dubte creiem que feia preferible un ajornament electoral. Això no exclou, com deia, hem fet la feina. El 14 de febrer Terrassa estarà preparada per votar i per complir tots els protocols de seguretat. Una de les incògnites que encara queden per saber és com es gestionaran els EPIs que hauran de portar els 795 membres de les meses. La certesa és que el material que es donarà a tots els membres de les meses el donarà l'Ajuntament, mascaretes, guants, tot això no, en principi això és una certesa. Una altra cosa és que molts d'aquest material, sobretot quan parlem d'EPIs, ara ho parlàvem, no és tant el fet de tenir l'EPI o no, que el podrem tenir, sinó que la incertesa la genera com es posa l'EPI, com te'l treus, qui li posarà, com se'l posarà, com se'l traurà, etcètera. L'Ajuntament recomana portar la targeta censal quan es vagi a votar per facilitar l'accés als col·legis i agilitzar les cues. Els punts de votació es poden consultar al web de l'Ajuntament. I Ciutadans ja està de precampanya. Aquest dilluns ha passat per Terrassa el número 3 de la llista per Barcelona, Nacho Martín Blanco. El diputat desconfia de la possible formació d'un tripartit i demana a les forces constitucionalistes fer pinya per superar el procés. Ciutadans confia seguir sent el referent del constitucionalisme a Catalunya. A les portes de l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa, el diputat i número 3 de la llista per Barcelona, Nacho Martín Blanco, ha reivindicat la sanitat com un dels pilars a la campanya de la formació taronja. Davant la majoria d'enquestes que vaticinen un fort retrocés de Ciutadans, Martín Blanco recorda que la seva formació no sol sortir gaire ben parada en els sondejos i que el 2017 cap els donava com a guanyadors a Catalunya. El diputat fa una crida a la resta de formacions unionistes a deixar de banda els interessos de cada partit en favor de la reconstrucció institucional i política de Catalunya i estan convençuts que la figura de consens és el seu candidat Carlos Carrizosa. Del PSC, que podria passar-los al davant segons els sondejos, es malfien que pugui reeditar el tripartit. Que és fonamental que totes les forces constitucionalistes tinguin altesa de mires i siguem capaços d'arribar a acords, de parlar. Després de les eleccions veurem quina és la correlació de forces i ateses les circumstàncies i aquesta correlació de forces prendrem decisions. Ara, per nosaltres no serà que no tinguem una actitud, insisteixo, de responsabilitat i d'altesa de mires per la conformació d'un govern que passi pàgina de veritat del procés. Ara, el que és fonamental és que el vot constitucionalista es concentri en Ciutadans per evitar precisament aquest desgavell que seria un nou tripartit. El diputat Nacho Martín Blanco ha estat acompanyat de la regidora Isabel Martínez, que forma part de les llistes 7 llocs per sota en el número 10. El 5 de gener és la data prevista per celebrar el primer debat sobre l'estat de la ciutat dels darrers dos mandats. La Junta de Portaveus ha acordat engegar el procés per convocar aquesta sessió i en breu s'ha de redactar formalment perquè la ciutadania, entitats i associacions interessades puguin participar-hi. La Junta de Gener també ha servit per enumerar els 11 acords i les 13 propostes de resolució que celebraran el ple de gener que se celebra divendres. També s'ha parlat de Joan Tugores i de la seva recent incorporació a la plantilla de l'Ajuntament com a assessor de la regidoria de Rieres. Finalment, també s'ha mencionat que la sala 1 del Teatre Principal portarà el nom d'una actriu terrassenca ja desaparegut. I encara sobre el ple de divendres, Ciutadans portarà al debat la demanda d'un canvi d'estratègia del govern local per negociar la disponibilitat de pisos de la Sareb i també qüestionarà el procés de licitació del servei de menjador escolar. El grup municipal de Ciutadans demana a l'equip de govern que emprengui negociacions amb la Sareb per promoure els habitatges públics de lloguer. Segons dades del Pla Local d'Habitatge, a Terrassa hi ha actualment 257 pisos buits que són propietat d'aquesta societat financera de l'Estat i que es podrien destinar al lloguer social. La Sareb disposa d'un parc d'habitatges buits, públics, important en aquesta ciutat. Per tant, instarem a l'equip de govern a que rectifiqui la seva estratègia i posi l'accent en la negociació i no pas en la confrontació i en batalles legals que no porten enlloc. Des de Ciutadans assenyalen la quantitat d'empadronament sense títol habilitant com un dels principals causants dels problemes habitacionals. Un degoteig constant que és a raó de més de 2.000 persones cada any. Vull dir que el tema de l'habitatge, el tema dels empadronaments sense títol habilitant són problemes molt lligats i molt vinculats que està a l'origen de molts dels problemes de les ocupacions il·legals que s'estan produint.
D'altra banda, l'agrupació local també proposarà al ple d'aquest divendres que s'encarregui un informe extern sobre la situació dels centres sanitaris a la ciutat. Entre els acords de Junta de Portaveus, Ciutadans exigeix més protecció per als repartidors a domicili en moments d'alerta meteorològica i també reclama que s'encari el problema de la manca de residències públiques i es tiri endavant el futur centre geriàtric de Sant Pere Nord. Finalment, el grup taronja ha anunciat la seva intenció de presentar una proposta conjunta amb la resta de partits de l'oposició per qüestionar el procés de licitació del servei de menjador escolar. Un concurs que ha de servir per concedir el servei a una empresa durant els propers 2 anys per un import de 25 milions d'euros. Ahir els informàvem sobre el robatori que va patir la botiga d'Apple a Terrassa i avui els podem mostrar el vídeo que van enregistrar les càmeres de seguretat de l'establiment i que ha fet públic Antena 3. Recordin que el comerç Intecat del carrer Major va patir un nou furt aquest dilluns a matinada, 5:45 del matí, i encastant-hi un tot terreny. Només feia 25 dies que els havien entrat. De fet, des que l'establiment està ubicat en aquest carrer, no fa encara 2 anys, ja els han robat 4 vegades. Els lladres van provocar nombroses destrosses i es van endur tot tipus de material informàtic que estaria valorat en uns 100.000 euros. Sant Cugat s'ha afegit a la crida de la plataforma d'usuaris de Mutua Terrassa del Consorci Sanitari de Terrassa, que aquest dilluns ha convocat a diversos municipis del Vallès concentracions en defensa de la sanitat pública. Més inversió i una sanitat completament pública. Aquest ha estat el clam que ha portat a més d'un centenar de persones a concentrar-se en defensa de la sanitat pública. Convocats per la plataforma d'usuaris de Mutua Terrassa i el Consorci Sanitari de Terrassa, els concentrats han reiterat el llistat de millores per a una sanitat que pateix, diuen, les conseqüències de les retallades i les privatitzacions. Una inversió en sanitat pública, que fa 10 anys de retallades que estem patint, que obrin els CAPs, que tinguin metges i personal suficient, que les visites siguin presencials, és a dir, tot el decàleg que Maria Blanca ja fa temps que està demanant, una millora en general, això com a frase general, de la sanitat pública, que sigui universal i de qualitat. En aquesta ocasió, la plataforma de pensionistes de Sant Cugat i Maria Blanca s'han unit en la protesta. Nosaltres també estem molt preocupats per la salut pública, degut a que la nostra edat és molt important i ja saps les baixes que arriben a haver-hi per les circumstàncies de la pandèmia. Degut a això, evidentment, es munta la Maria Blanca, nosaltres fem costat a la Maria Blanca i ells i nosaltres som uns. A l'igual que a Sant Cugat, altres plataformes també s'han concentrat en altres municipis del Vallès Occidental, com Terrassa, Rubí, Castellbisbal i Viladecavalls, amb el mateix objectiu, defensar la sanitat pública. Ens arriben dades sobre la seguretat a Sabadell en el darrer any. La policia municipal ha efectuat prop de 6.000 sancions relacionades amb la pandèmia i el confinament. Durant el 2020 a Sabadell hi va haver més de 9.000 delictes, un 11,5 menys que el 2019. D'aquests, el 81% són delictes contra el patrimoni, com per exemple furts o robatoris a vehicles o a domicilis. Pel que fa a la seguretat viària, del total de 1.151 delictes on va intervenir la policia municipal fins a 30 de novembre del 2020, més del 75% corresponen a infraccions penals contra la seguretat viària. Tot i així, es registra una disminució en els accidents del trànsit. Entre l'1 de gener i el 30 de novembre del 2020 han disminuït més d'un 32% en relació amb el mateix període del 2019. Les dades són molt positives pel que fa als objectius del Pla de Seguretat Viària. L'objectiu per al 2020 era de 62 accidents amb víctimes mortals o ferides greus i s'ha passat a 21. Les detencions també han baixat un 2,2% respecte al 2019. Segons dades de la policia, el 90% de les persones detingudes són homes, la gran majoria de nacionalitat espanyola. Aquestes són algunes de les dades que es van presentar a la Junta Local de Seguretat i al Consell Local de Seguretat en un informe que recull informació conjunta de la Policia Municipal i dels Mossos d'Esquadra. L'alcaldessa Marta Ferrés presideix el Consell, que té la funció de coordinar i tractar dades en matèria de seguretat, trànsit i convivència a la ciutat. Dimecres passat també es va celebrar una Junta Local de Seguretat de forma telemàtica entre el conseller d'Interior Miquel Samper i l'alcaldessa Marta Ferrés. Els desnonaments no s'aturen tampoc amb l'onada de fred. Les entitats defensores de la causa continuen mobilitzant-se, a més, pendents de les modificacions de la llei que demana el Partit Popular i que pot deixar encara molta més gent al carrer.
Les entitats que lluiten pel dret a l'habitatge digne de les persones com Arran Sabadell o la PAC i els ciutadans que donen suport han aconseguit aturar els dos últims desnonaments que hi havia previstos a la ciutat. Es desnonaven dues famílies amb menors i les responsables eren les immobiliàries Kylie Moore Investments i Divarian. Des de les entitats defensen que tothom ha de tenir dret a l'habitatge i a un sostre i la tranquil·litat d'un lloguer social. Tenim uns 3-4 desnonaments setmanals. Sí que és veritat que si són de bancs o grans tenidors s'estan aturant degut a la modificació que va haver de la llei 24-2015, però el que ens trobem actualment és que els fons voltors estan fent com petites empreses amb no més de 3.000 euros de capital inicial per no tenir aquesta obligació. Llavors ens trobem que molts dels desnonaments que ens arriben són d'immobiliàries que d'una manera o una altra pertanyen a aquests fons voltors, però estan com sobremassificades. A més, des de la PAC han alertat sobre la sentència de recurs que el Partit Popular ha obert pel govern actual del PSOE per intentar modificar una llei. Si la sentència és negativa, els efectes de l'anul·lació comportaria el desnonament de més de 3.000 famílies per estar pendent d'un lloguer social. Les dues lleis contra les que s'ha obert la sentència de recurs fan front a l'emergència de l'habitatge i la pobresa energètica. Cada any la contaminació de l'aire provoca la mort de més de 300 persones a la ciutat de Sabadell de forma prematura. Gairebé la meitat està relacionada amb la inhalació de diòxid de nitrogen. Cada any es podrien evitar un total de 305 morts a Sabadell si es complissin estrictament les recomanacions establertes per l'Organització Mundial de la Salut quan la contaminació de l'aire per diòxid de nitrogen. La principal font d'aquestes són els vehicles. D'aquest total de morts són 140 les que estan directament vinculades amb el diòxid de nitrogen. 175 estan vinculades a les partícules fines, aquelles que inhalem per culpa del trànsit, indústria, emissions domèstiques o fonts naturals. Si ens fixem en capitals com Madrid i Barcelona i les seves àrees metropolitanes, veiem que es troben entre el top 10 de ciutats europees amb major mortalitat vinculada a la contaminació de l'aire que causa el diòxid de nitrogen. La causa directa és la del trànsit. En el cas que es complissin amb la normativa i les recomanacions de l'OMS, la mortalitat per contaminació de l'aire es rebaixa més de 2/3 parts, amb 92 morts relacionades amb les partícules fines i 4 amb el diòxid de nitrogen. Totes aquestes dades pertanyen a un estudi publicat a The Lancet Planetary Health, que ha estimat per primera vegada la càrrega de mortalitat que s'atribueix a la contaminació de l'aire en més de 1.000 ciutats europees. Difícil situació l'ha viscuda aquest cap de setmana per l'handbol Terrassa en el seu enfrontament amb l'OAR Gràcia de Sabadell, contra qui va perdre per 22-19. Els locals baixen en la classificació i esperen refer-se de la derrota en el partit del proper dissabte amb el Palau Tordera. L'handbol Terrassa va perdre el derbi vallesà contra l'OAR Gràcia Sabadell per 22-19 en un dels pitjors partits que es recorda del quadre garenc aquesta temporada. Una mala primera part en la qual els de Magí Serra només van ser capaços de fer 7 gols va ser clau en el desenllaç del partit. Després de 7 derrotes consecutives, els locals eren conscients que la victòria passava per desconnectar l'atac garenc i, concretament, frenar en sec el màxim realitzador de la competició, Marc López. Els defensors de l'OAR Gràcia el van buscar un i altre cop i, tot i que l'atacant del Terrassa va fer 5 gols, va acabar desqualificat al final de la primera meitat en una més que discutida actuació arbitral. Al descans, el desavantatge era de 5 gols, 12-7. Tot i que l'handbol Terrassa va intentar reaccionar a la represa amb un Joel Navarro agafant la responsabilitat ofensiva, en cap moment va poder retallar les distàncies davant d'un rival que va saber gestionar la seva renda fins al final. Bueno, sabíem que era un derbi i a partir d'aquí els derbis no entenen de necessitats, no? Vull dir que ells venien amb una dinàmica negativa, nosaltres amb una dinàmica positiva, però això sabíem que no era cap reflexe, no? I que en un partit d'aquests nivells pues, passen moltes coses. Realment a la primera part pues, bueno, no ens hem sortit del partit, les coses com són, hem fet tonteries i perdillades, les coses que siguin clares i hem caigut una mica a la seva trampa. A partir d'aquí, a la segona part, doncs, bueno, ha sigut una segona part molt diferent, l'hem guanyat de 2 i bueno, ens quedem amb un resultat que, vulguis o no, dintre de perdre el partit, doncs, bueno, hi ha un partit de tornada i són 3 gols. El Terrassa baixa un lloc a la classificació i és 11è amb els mateixos 11 punts que els sabadellencs. Dissabte s'hauria de refer d'aquesta derrota davant la visita a Can Jofresa del CUE al Palau Tordera, que encara no ha puntuat a la Lliga. I també continua la mala ratxa del Terrassa femení, que va perdre per 1-2 amb el Riudoms, tot i que la derrota va arribar en el temps afegit. Les de Joan Becardit s'enfronten diumenge al Pardinyes de Lleida.
Continua la crisi de resultats del Terrassa a la primera nacional femenina. La derrota per 1-2 contra el Riudoms, un rival directe en la lluita per la permanència, enfonsa una mica més el conjunt dirigit per Joan Bacardit, que només ha sumat un dels últims 21 punts possibles i segueix clavat en la 12a posició. La definició en les àrees va ser clau en el resultat final d'un partit obert i amb alternatives. Es va avançar el Terrassa en el minut 18 en una jugada d'estratègia en un córner, en el qual Miriam Jiménez penja la pilota a l'àrea i sorprèn la portera visitant sense que cap jugadora acabi pentinant la pilota. L'alegria terrassista, però, tan sols va durar 2 minuts, ja que tot seguit Clara Martínez va definir bé en un contracop, superant per baix Laura Vilaseca. El segon temps va començar amb una clara ocasió de la visitant Joana Roig, però les locals van encadenar diferents accions per marcar i sentenciar. Andrea Puello va estar molt a prop del gol amb una rematada desviada. Tot seguit, Marta Alegre ho va provar des de fora de l'àrea. Judit Sellerès va veure com la portera del Riudoms s'aturava amb la cara al seu xut en una de les millors oportunitats del Terrassa. I per acabar, Carla Ventura va rematar massa fluix dins l'àrea. Quan semblava que hi hauria repartiment de punts, va arribar la jugada del partit i de la temporada en aquesta categoria, d'aquelles que passen desapercebudes lluny del futbol professional. Un córner tret pel Terrassa en el temps afegit i que rebutja la defensa del Riudoms es converteix en una cavalcada de porteria a porteria de Joana Roig. La davantera visitant se'n va per velocitat, superant defenses i Vilaseca per acabar marcant a plaer. Tot i la derrota, Bacardit es queda amb la imatge de l'equip. Avui l'equip l'he vist molt bé i me'n vaig fotut per com s'ha perdut els 3 punts, però és que avui l'equip que he vist és el que jo vull veure cada setmana. Per tant, avui sí que hem perdut en quant a punts, però sí que hem guanyat amb moltes altres coses que potser no es veuen reflexades amb la classificació, però aquest és el camí. Si seguim així, estic convençut que les victòries arribaran. Diumenge, complicat desplaçament al Pardinyes de Lleida. El Museu Tèxtil acull fins al 4 d'abril una exposició col·lectiva amb el blanc com a punt de partida essencial i amb la fibra com a matèria. Són obres d'11 artistes que han treballat amb mètode i tècnica i amb el concepte i els materials que ens acosten a l'art amb una visió diversa i única. Des d'aquest diumenge, el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa acull una nova exposició temporal de producció pròpia a l'Espai Zero de la planta baixa. L'absència del color i les tècniques artesanals són els protagonistes de la mostra col·lectiva L'atracció del blanc, la seducció de la fibra. Els visitants s'hi trobaran una selecció d'obres d'11 artistes, gairebé totes dones, de l'Associació d'Artistes i Artesans del Foment de les Arts i el Disseny. Amb el blanc i l'artesania com a nexe comú, la diversitat de tècniques exposades va des de la fotografia a l'enquadernació, passant pel brodat i els nusos. L'atracció del blanc, la seducció de la fibra, es podrà visitar fins al 4 d'abril. El catàleg de l'exposició es pot consultar de manera gratuïta al web del Museu Tèxtil. L'equipament ha ampliat recentment els horaris i, a més dels diumenges al matí, ara també és obert els dimarts i dijous de 10 del matí a 2 del migdia i de 4 de la tarda a 7 del vespre. El barri de Sant Pere ha estat el protagonista de la 8a Ruta Cultural i Fotogràfica de l'Ateneu Terrassenc, la primera que l'entitat fa en pandèmia, un recorregut per trobar racons d'interès social i històric que sovint passen inadvertits. Una 30a de persones han participat aquest diumenge al matí d'una nova edició de les rutes culturals i fotogràfiques organitzades per l'Ateneu Terrassenc. Es tracta de recorreguts gratuïts per la ciutat per descobrir i fotografiar curiositats d'interès històric que sovint passen desapercebudes. La proposta va arrencar a finals de 2016 per la iniciativa de Ferran Penya, el qual havia organitzat itineraris similars a Barcelona. La d'aquest diumenge està a la 8a edició, la primera en situació de pandèmia. Tot i les complicacions lògiques, el públic ha respost. Bueno, és més complicat perquè hem d'intentar guardar una mica la distància de seguretat. Evidentment hem d'anar amb la mascareta tots jo crec que l'estar a l'aire lliure també és un avantatge de cara a el que refereix vostè exactament en quant al virus, en quant a prevenció. M'agrada fixar-me en detalls que normalment la gent no se'n dona compte, no ho mira. Poden ser detalls arquitectònics, poden ser detalls circumstancials que hi trobo algo sempre cultural. Puc fer una crítica d'alguna cosa sempre respectant-ho tot, i és una ruta, com no, atractiva,
de cara a la fotografia, de cara pues, a trobar racons amagats i coses que jo crec que són força interessants. En aquesta ocasió, la ruta ha estat pel barri de Sant Pere, amb inici davant de l'estació del Nord i final al carrer de Bartrina. Penya ha explicat als participants la història de la urbanització del Parc del Nord, ha mostrat la casa del gran impulsor dels castells a la ciutat, Emili Miró, i fins i tot ha proposat batejar un espai amb el nom de Plaça de la Ruta Cultural i Fotogràfica de Terrassa. Els que ho han volgut han aprofitat per prendre imatges de tot, amb la càmera o el mòbil. El recorregut ha passat també per l'antic Imperial, primer cinema, després restaurant i ara supermercat. Beethoven i Brahms van protagonitzar l'actuació de l'Orquestra Simfònica del Vallès el passat divendres al Centre Cultural. Ha estat un dels tres concerts seguits que la formació vallesana ha fet aquest cap de setmana. Una producció pensada en femení, ja que ha comptat amb les solistes Birgit Kolar al violí i Camil Thomas al violoncel per interpretar el doble concert per violí i violoncel de Brahms i, seguidament, la sinfonia número 6 de Beethoven Pastoral, tot plegat dirigit per la jove directora d'orquestra polonesa, Marzena Diaku. Doncs amb la música de l'Orquestra Simfònica del Vallès acabem i tornem demà al migdia. Com sempre, gràcies per la seva atenció i bona tarda.